Sant Antoni rep 1,5 milions d'euros que invertirà en la millora del territori i de la seva imatge durant els pròxims 2 anys. Així ho han firmat aquest matí el president del Consell d'Eivissa i el batle Permanyí. Es tracta del pla estratègic 2016-2030 que Sant Antoni va iniciar ara fa 2 anys. Reinventar-se turísticament, atreure visitants amb més poder adquisitiu i més respectuós amb el medi és l'objectiu principal. També la recuperació de l'abadia i la revitalització del nucli històric amb remodelacions com la zona de l'Era d'en Manyà i la de la plaça Cuixet, que estan previstes que comencin aquest any. Per exemple, el centre cultural que es pretén construir a Cervantes, i aquí hi ha una previsió de costos de projecte de 459.000 euros. Una de les altres millores que pensem fer per ajudar a millorar també el que és el casc urbà i posar-lo en valor, el casc antic sobretot, és, com saben, l'Ajuntament antic està en ruïnes. Pretenem ja també posar en marxa un projecte per reconstruir-lo i que es pugui en el futur traslladar allí el que és la seu institucional de l'Ajuntament.